Bé, a mi m'han demanat que escrigui alguna cosa sobre què és per mi això de ser monitora i seré molt breu. L'experiència de ser monitora passa per emmirallar-me en aquells infants als quals el primer dia no són més que una petita llavor que a base de regar-la amb tenacitat, paciència i empatia acaba florint i es converteix en una flor ben valuosa. Passa per abocar damunt d'ells aquella motxilla de valors que vaig aprendre jo fa tants anys i que he seguit carregant al llarg de la vida. Passa per fer-los viure tota la màgia que els meus monitors van ser capaços de fer-me viure a mi. I és creure en l'educació en el lleure com una arma per transformar el món de debò. Perquè, com deia Miquel Martí Pol, tot està per fer i tot és possible. Estem uns bons monitors, eh que sí? Ja ho sé.